Diagnostiquen uns 1.000 a l'any. Esta setmana es fa una campanya informativa. El càncer de capicoll és el sexte en incidència, però també un gran desconegut. Els símptomes que alerten de la seva aparició es poden confondre amb un refredat o una infecció. Ho sap Teresa, la qual li van diagnosticar el tumor quan la van operar. En el coll em va eixir un bultet xiconino que en un principi pensé que era un ganglio que estava inflamat. Al final el que donava a donar un càncer d'angina. Avui a l'Hospital General de València comença una campanya sobre els tumors que apareixen al cap i al coll. Els metges donen informació i fan una revisió davant qualsevol sospita. Sobretot per els matins, la veu molt forta, al ser fumadora me la note carrasposa, la gola quan me constipe sempre me fa molt de mal. Els experts estan preocupats perquè cada volta hi ha més casos. Antes era una patología que se asociaba fundamentalmente al alcohol y al tabaco, y estamos viviendo un cambio con una migración hacia los casos producidos por el papilomavirus. Y cada vez es más y es más frecuente, con lo cual se espera un aumento real de la incidencia en los próximos años a causa del papiloma. Es diagnostiquen uns 1.000 casos nous a l'any a la Comunitat Valenciana. Té tractament. La taxa de supervivència se situa al voltant del 75%. El diagnòstic precoç és fonamental.